Hola, bon dia. Vos he penjat aquest vídeo per ajudar-vos a resoldre l'exercici que teniu en el llibre sobre resolució d'àrees, de polígons o de finques irregulars per descomposició en triangles no rectangles. Bueno, això seria la nostra finca, que té aquest perímetre marcat en color negre, amb aquestes mides, i jo l'he dividida en aquests tres triangles. Podria haver-la dividida en més triangles, però és una tonteria. Molt bé. Per poder calcular les àrees necessito el semiperímetre. I per calcular el semiperímetre necessito tots els costats d'un triangle. I com podeu veure, aquestes dues línies blaves no tenen mida. En aquest exercici, per saber aquests costats, el que hauria de fer és saber què mesura aquest costat, que aproximadament ja ho he dit aquí, he fet que mesuri uns 60 centímetres. Per tant, jo sé que 60 centímetres equivalen a 50 metres. Llavors em mesuro cada costat d'aquests, que per mi aproximadament surt uns 40 centímetres, i aquests, si no vaig malament, eren uns 26 centímetres. Jo em vaig amb aquestes mides, jo sé aquesta dada d'aquí, que 60 centímetres són 50 metres, i que cada costat mesura 40 i 26 centímetres. Si faig les regles de tres corresponents, és a dir, 40 per 50 dividit entre 60 surt uns 33 metres de costat, i l'altre, 26 per 50 dividit entre 60, surt aproximadament uns 22 metres. És a dir, això és el que jo sé. És a dir, això són uns 33 metres i això són 22 metres, aproximadament. Una vegada tinc això, ja puc començar a calcular les àrees. I el primer de tot és calcular el semiperímetre de cada triangle. Ho farem només en el triangle A. El semiperímetre suposa que sum els tres costats del triangle i dividisc entre dos. Si faig aquesta operació, me surt que el semiperímetre és 39. És a dir, 25 més 20 més 33 dividit entre 2 són 78 entre 2, 39 metres. I una vegada tinc aquest semiperímetre, aplic la fórmula d'Heron, que la teniu en el llibre. D'acord? És una arrel quadrada del semiperímetre multiplicat per el semiperímetre menys un costat, per el semiperímetre menys l'altre, per el semiperímetre menys l'altre costat. Si ho fem, és aquesta operació d'aquí. És a dir, tenim per una part formar que això és el que hem obtingut, el semiperímetre, que serien aquests 39 d'aquí, d'acord? I després tindríem, per una altra part, el que serien els diferents costats, de 33, de 20 i de 25 metres. Realitza aquestes operacions. Si ho feu en calculadora o d'anar alerta, hauríeu de posar tots els parèntesis que jo faig. Una altra manera de fer-ho seria anar fent les coses per parts. Jo primer calcul aquesta resta, aquesta i aquesta. Me donarien el que vaig donar. Faig les diferents multiplicacions, és a dir, trasseria aquesta per el que m'hagi donat d'aquí, per el que m'hagi donat d'aquí, per això, i al final li aplico l'arrel quadrada. Si ho faig, i si jo ho he fet bé, hauria de sortir aproximadament uns 250 metres quadrats. Que és la superfície del triangle A. Aquestes operacions, és a dir, perdoneu, la del semiperímetre i la fórmula d'Heron s'han de repartir per els altres dos triangles i obtindríem la superfície total d'aquesta finca. D'acord? Una cosa semblant és el que heu de fer vosaltres a l'exercici que teniu en el llibre. El que passa que una mica més avançat. Bé, més avançat no, és fer el mateix, el que passa que amb més triangles. D'acord? Moltes gràcies i si teniu cap dubte no dubteu en preguntar. Vinga, adéu.